una cosa que m'espanta moltíssim. El que més m'espanta és el fet de que si em quedés cec no podria llegir en la manera que estic llegint ara. Segurament aprendria a llegir amb mètode Braille, aprendria a escoltar molt millor del que escolto ara, però el fet de no poder veure la quantitat d'imatges que formen part de totes aquelles pel·lícules que ja he vist, i potser l'últim que voldria veure seria per intentar que es quedés gravada per sempre a la cara, als ulls d'aquelles persones que més estimo. Perquè crec, a més, que mirar uns ulls és de les coses més maques que es pot fer. A dintre d'uns ulls hi ha tot un món. La personalitat de cada persona, el seu cor, tot es transmet a través dels ulls. Curiosament, és una cosa que faig sovint. Quan jo vaig al teatre, o vaig a l'òpera, o vaig al cinema, i m'agrada molt, molt el que veig, intento que els meus ulls, el meu cervell, es converteixin com en una mena de màquina enregistradora per guardar aquelles imatges, i perquè aquelles imatges que m'estan agradant molt i que jo estic disfrutant en viu es quedin gravades per sempre. Com ha passat moltes vegades, veure que s'acabava un espectacle que m'agradava molt i jo forçava molt la vista com si tingués poder per gravar allò amb força perquè no s'esborrés mai dintre meu. Jo he sigut miop tota la vida i de cop i volta en una revisió per fer una graduació nova de les ulleres normals de mirada lluny va ser l'oculista que em va dir hauríem de mirar, eh? Et miraré també lo de les catarates perquè bé, això que dius tu, que les ulleres se t'embruten molt sovint, no és tant que les ulleres se t'embrutin com que podríem dir, tens bruta tu la mirada. I efectivament, al cap d'una hora d'una revisió em va dir, encara que són molt primàries, però estaria bé que t'operessis de catarates, donava la teva edat. Quan vaig obrir els ulls, vaig descobrir després de l'operació de catarates que tots els colors eren molt més lluminosos i en conseqüència que la vida era molt més lluminosa. I ara, per fortuna, hi veig perfectament. Gràcies a la medicina, per descomptat, i gràcies a que no he patit cap tipus d'enfermetat greu en els ulls. Ulls del món.